Per una banda, una història que jo tenia al cap, doncs, que passava per un ambient hospitalari i de metges i tal, i per altra banda jo crec que un enlluernament absolut amb el recinte modernista de Sant Pau, quan vaig poder-ho visitar i vaig veure com ho estaven restaurant i vaig començar a investigar la història que hi havia al darrere, no? Que no deixa de ser la història d'una ciutat i d'un país, no? Doncs em va atrapar. Sí, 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 completament. De fet, tota la primera part, diríem, de feina doncs, és més que l'escriptura, és la recerca documental. He tingut la sort de que hi ha un arxiu històric a Sant Pau on es guarda absolutament tots els documents que formen part de la història de l'hospital i de la ciutat i de totes les revolucions i guerres que hi ha hagut amb tot el temps que porta d'existència i allà vaig trobar moltíssima feina amb una arxivera que em va ajudar moltíssim, no? Se'm va fer còmplice absolutament del llibre i gràcies a això doncs, també el llibre doncs, va començar a escriure's abans d'escriure's, no? Per mi difícil no ho és, perquè jo sóc una gran aficionada a la història, de fet sóc historiadora i és una de les passions que tinc, per tant, en el moment en què començo a investigar un període històric, a mi m'agrada imaginar les vides, no?, dels que vivien allà, tant aquells que porten nom i cognom conegut, no?, com també vides anònimes, no? I aleshores després barrejar-ho amb una novel·la doncs no em costa. El que sí que practico un gran respecte pels personatges reals que surten en una novel·la històrica, penso que és fonamental. I per tant, doncs, no només s'ha de conèixer bé la seva biografia, sinó també tot allò que aquell personatge podria haver dit i el que no podria haver dit, o de quina manera podria haver reaccionat davant d'un fet quotidià i de quina manera no, per respectar aquesta persona que sí que va existir. Sí, hem de tenir en compte que és una Barcelona, aquesta de principis de segle, de les primeres dècades del segle XX, en què encara s'hereta del segle XIX aquesta gran diferenciació de classes que hi ha a la ciutat. Estem parlant d'una classe molt rica, la classe de l'alta burgesia, la que és mecenes de tot l'art de l'època, i estem parlant d'una classe molt desafavorida, molt pobra. A l'Hospital dels Pobres es veu, no? Hi ha uns personatges que són molt rics, no? Que tenen aquelles cases de la Rambla Catalunya o el Passeig de Gràcia, i també es veu aquells que fins i tot vull dir, no tenen ni pare ni mare conegut, no? I que viuen en condicions molt extremes de pobresa, no? Aleshores, en el moment en què tota aquesta gent, aquests habitants de Barcelona, de la Barcelona a principis de segle, van entrar aquell dia de gener del 1930 a l'Hospital Nou, al recinte que ara coneixem com el recinte modernista, clar, veient tot el que ara veiem nosaltres també, ells ho van veure amb els mateixos ulls, no? Van veure més que un hospital, un palau, no? Vull dir que va haver-hi un cert desconcert de si veritablement allò era un hospital per als pobres de la ciutat, no? Sí, això és una cosa que l'arquitecte, el gran director d'orquestra que dic jo, no? Que és Lluís Domènech i Montaner, doncs és una cosa que tenia molt clara a l'hora de construir aquest hospital, que tot el que fos la bellesa constructiva i ornamental, que és pròpia del seu modernisme, no? I també tot el que són les zones enjardinades, tot el que és la llum, un espai ventilat, tot allò que no estaven acostumats, no? Els malalts, doncs era molt important per la curació del malalt, o sigui, formava part del tractament pel malalt, d'aquí aquesta bellesa, no? En aquell moment, en la Barcelona del tombant de segle, hi havia, per una banda, la tendència de construcció hospitalària, que era la del monobloc, diríem, no? O la d'un edifici únic, que era doncs, el més corrent, no? I després hi havia aquesta tendència que es començava a veure en altres hospitals d'Europa, que era el sistema pavellonari, que li deien, és a dir, tota una sèrie de pavellons independents, cada un d'ells organitzat doncs, per unes patologies determinades i sobretot és una època de grans contagis de malalties i per tant els pavellons aïllats servien justament per separar aquelles malalties infeccioses de les no infeccioses, no? També per separar els homes i les dones, que en aquella època doncs, es feia així. Clar, el sistema que utilitza Domènech i Montaner, que és aquest, el pioner, el de pavellons, en aquell moment és molt revolucionari, ens situem, diríem, a la manera dels grans hospitals d'Europa i a més amb la innovació
de que els interconnecta tots subterràniament, perquè hi ha quilòmetres i quilòmetres de túnels soterrats que connecten un pavelló amb l'altre. Sí, sí, és bastant curiós i divertit. No sé si dir divertit o trist, però veritablement en una de les primeres escenes, no, del llibre doncs es veu com el doctor Robert, que està en una casa d'un gran metge, un deixeble seu, allà a la Rambla Catalunya, una persona pertanyent a la alta burgesia catalana, doncs en aquell moment a l'escena surt el doctor Robert en què està explicant que acaba de dimitir com a alcalde, està explicant tota aquella incomunicació que ell ha rebut per part de les Corts de Madrid, no? Del govern de Madrid, i fins i tot doncs, ha anat amb una sèrie de polítics i de gent de la ciutat doncs, a veure la reina en aquell moment i no se n'ha sortit. O sigui que és un doctor Robert que està al final de la seva vida, que se sent abatut perquè hi ha tota una sèrie de diàleg que ell ha intentat establir amb Madrid, amb els polítics de Madrid, i no se n'ha sortit. Això ens recorda alguna cosa, sí. A mi sí, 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 sí. A mi m'hagués agradat molt viure en aquella època perquè penso que el que és al final d'un segle porta una psicologia determinada, no? Com de decadència, de final d'etapa, i penso que és molt maco també viure el començament d'una etapa, no? D'un nou segle, perquè d'alguna manera és com si parteixes de zero i tot està per construir. Al principi del segle XX, a Barcelona i a Catalunya, tant a nivell mèdic com a nivell artístic, com a nivell polític, com a qualsevol nivell, ens trobem que és un moment fascinant de la història, no? I estaria molt bé haver-hi viscut, sí, sí. Jo sempre estic rumiant amb algun projecte, amb alguna novel·la. Per mi, jo penso que el dia que comences a escriure és molt difícil deixar-ho de fer. Penso que no ho deixaré mai de la vida, espero no deixar-ho mai de la vida. I sí, tinc un projecte encetat, molt incipient encara, i com sempre, com a mi m'agrada, com he fet amb els altres llibres, tracta d'un període de la història, concretament a Catalunya, i, bueno, i amb una sèrie de personatges que en aquest moment estic treballant, sí, sí.